Benvinguts a una nova edició de Contraportada. Aquests mesos d'estiu i tardor de ben segur que seran d'allò més intensos per a Esquerra Republicana de Catalunya. A tres mesos vista del 9 de novembre, avui ens acompanya Mireia Ingla, alcaldable d'Esquerra Republicana a Sant Cugat, per analitzar l'actualitat política santcugatenca i també per explicar-nos com s'estan preparant per aquest referèndum del mes de novembre. Benvinguda, Mireia. Hola, què tal? Comencem parlant de Sant Cugat. El passat dia 14 de juliol es va celebrar el ple extraordinari sobre l'estat de la ciutat. Vosaltres, el vostre grup municipal, el vostre Esquerra Republicana Sant Cugat, com valoreu el discurs de l'alcaldessa? Bé, és lògic que just a mig mandat, no? I abans de començar les vacances es facin aquest tipus de resums i d'examen, de control de la feina feta per l'Ajuntament i sobre l'estat de la ciutat, que al final és el que ens importa, el benestar dels nostres conciutadans i conciutadanes, no? Suposo que deu ser feina de govern dir que ho has fet tot molt bé, més que res perquè aquesta és la teva obligació i la responsabilitat que has assumit davant de la ciutadania quan t'han escollit perquè governis la ciutat. En qualsevol cas, a mi em sembla que en els moments que estem vivint, en els moments que estem passant de dificultat per moltes famílies, també aquí a Sant Cugat, a discursos massa triomfalistes, a mi em semblen fora de lloc i, per tant, crec que val la pena que aquells que dirigeixen una administració també tinguin capacitat crítica, no?, d'assumir allò que no funciona tan bé. I per tant, a Sant Cugat, malgrat que és una ciutat on els que hi vivim i vivim molt bé i ens agrada molt de viure i no canviaríem per res del món, però també és cert que les coses es podrien fer millor o, si més no, es podrien fer d'una altra manera. I jo crec que aquesta és una mica la sensació que en aquests moments està tenint la ciutadania, no? Aquesta sensació que el govern tira milles i que, diguéssim, l'opinió de la ciutadania a través, per exemple, de les entitats, no?, que són els que els representen, entitats socials, entitats culturals, esportives, aquesta societat civil, no?, de la que parlem molt últimament, crec que massa sovint es queden fora de joc, no? El govern els menysté en moltes ocasions, prenen decisions sense comptar amb ells, i jo crec que aquest és un error per part de qualsevol administració, però sobretot d'una administració local que és la més propera a la ciutadania, i per tant, si per alguna cosa s'ha de caracteritzar, és per ser al costat dels ciutadans i de les ciutadanes. Llavors, Mireia, vosaltres esteu totalment d'acord amb l'oposició, la crítica que ha fet l'oposició en aquest ple extraordinari, sobre que és un discurs massa optimista, no? Sí, ens sembla que és un discurs massa optimista i insisteixo, amb els temps que corren hi ha unes formes que jo crec que s'han de preservar i hi ha gent que ho està passant molt malament i per tant val la pena unes dosis d'humilitat, crec que no li fan nosa a ningú. Mireia, continuem parlant de Sant Cugat, en aquest cas de la Floresta, del ja conegut projecte 6 claus de la Floresta. Sembla que hi ha novetats, de 6 cases passaran a 12 segons l'Ajuntament i volen combinar la masoveria urbana amb el lloguer social. Vosaltres, aquesta proposta us convenç? Bé, d'entrada dir que el tema i la iniciativa de la masoveria urbana no només ens convenç, sinó que nosaltres sempre l'hem portat en el nostre programa electoral i a més ho hem defensat i hem donat suport explícit a 6 claus, no?, perquè pugui tirar endavant aquest projecte. Ens sembla molt important, ens sembla fonamental en un moment com l'actual, no?, on hi ha a Sant Cugat una dificultat important per part de que molta ciutadania, sobretot els joves, no?, però també d'altres, puguin accedir a l'habitatge, perquè tenim una ciutat que és molt cara i per tant això obligava molta gent a marxar de la nostra ciutat i no ho volem, i per tant iniciatives com aquestes doncs ens mereixen tots el nostre suport, no? A més, ens hem trobat en una situació una mica paradoxal, no?, que el regidor d'habitatge hagués defensat sempre la masoveria urbana i ara que és regidor, i tot i haver promès que ho tindria en compte com a nou regidor d'habitatge, tampoc no ho ha fet, doncs em sembla que s'hi ha fet un pas endarrere o un pas endavant, diguéssim, escoltant aquesta entitat i estant per la labor. Doncs per nosaltres és molt important, defensem la masoveria urbana, defensem els habitatges de lloguer social, perquè a nosaltres ens sembla que és la fórmula de promoció de l'habitatge més sostenible i més adequat als temps que corren. Mireia, ja estem a punt d'agafar les vacances d'estiu, estem ja a pocs dies. Sí. Com valoreu la feina feta pel vostre grup en aquest any, en aquest curs polític? Bé, de fet, per part d'Esquerra, tenint en compte que nosaltres no formem part del ple i per tant això implica una invisibilitat institucional i mediàtica i que per tant complica molt qualsevol feina, doncs estem satisfets perquè hem estat sempre vetllant pels nostres conciutadans i conciutadanes i destacar tot allò que per part nostra ens semblava que no era la millor manera de fer-ho, i en aquest sentit crec que hem fet una bona feina, insisteixo, dins d'una posició molt complicada
i sobretot ara el nostre objectiu és mirar les eleccions del 2015, perquè hi tenim moltes coses a dir i podrem fer moltes coses, i en definitiva segur que serem una alternativa al govern de la ciutat l'any 2015. Llavors, Mireia, imagino que ja de cara a setembre són els deures, no?, que us esteu proposant, aquestes eleccions municipals del maig del 2015. Sí, de fet, des del dia de l'endemà de les eleccions del 2011, i tenint en compte, a més, això que dèiem, no?, el fet de no ser al ple, aquest era el nostre objectiu, el 2015, perquè, insisteixo, portem un projecte per Sant Cugat que ens sembla que és el millor projecte pels nostres conciutadans i conciutadanes, una manera de fer política que en aquests moments es troba a faltar a la ciutat, i perquè, a més, estem convençuts que aquesta manera de fer significarà la possibilitat de fer un canvi, una alternativa al govern de Convergència i Unió d'aquests darrers 20 anys gairebé. Sembla que les enquestes, o si més no, l'opinió pública assegura que vosaltres estareu en aquest equip de govern a les pròximes eleccions. Us ho creieu o com ho veieu vosaltres? Bé, nosaltres no serem en l'equip de govern serem en l'equip de govern si la ciutadania ens fa confiança i decideix que vol que governem la ciutat. I per tant, l'endemà de les eleccions, tenint en compte els resultats que hi hagin hagut, nosaltres estaríem encantats de que la ciutadania ens fes confiança de forma majoritària i poguéssim governar aquesta ciutat, perquè estem convençuts que això és el que millor aniria per als santcugatencs i santcugatenques. Per tant, aquest és un objectiu, però en definitiva nosaltres valorarem els resultats, insisteixo, el dia a l'endemà. També ho farem a la nit electoral, però diguéssim que l'endemà amb més calma, exacte, i a partir d'aquí decidirem en funció de la confiança que ja ens hagin fet els nostres conciutadans i conciutadanes. Aquestes decisions no es poden prendre abans d'unes eleccions. Per mi em sembla ofensiu que ara Esquerra Republicana digui que serà el govern, formarà part del govern de la ciutat. Esquerra Republicana serà ja on els santcugatencs i santcugatenques vulguin que siguem, i hi serem, i ho farem tot el millor possible, i ens esforçarem tant com puguem perquè això sigui així. Mireia, continuem fent valoracions. Avui és dia de valorar el curs polític. Has valorat el del teu grup, però ara toca valorar el del govern municipal. Amb quina nota li poseu? Bé, jo he dit abans, i no me n'amago, que viure a Sant Cugat és un privilegi pels santcugatencs i santcugatenques, però també he dit que la ciutat i, per tant, els nostres conciutadans i conciutadanes podrien viure millor, sobretot aquells que ho estan passant molt malament, sobretot aquests, que encara que potser a vegades es digui que són pocs, però són encara més importants en un context com el nostre, no, en cert privilegi social, no? Sobretot si comparem amb l'entorn de l'àrea metropolitana, amb ciutats que ho estan passant molt malament. Per tant, sempre hi ha feina a millorar, i en aquest sentit, doncs, evidentment, aprovo la gestió del govern municipal, però crec que hauria de ser més amb una nota més bona. I ja continuem parlant, en aquest cas, del que ens espera en aquesta tardor. Abans de les eleccions municipals hi ha el famós 9 de novembre. Una tardor calenta, no? Una tardor calenta. Llavors, Mireia, a 3 mesos que estem més o menys del 9 de novembre, aquest referèndum es celebrarà o no? Des d'Esquerra Republicana només puc dir que farem tot el possible i més perquè el 9 de novembre guanyi la democràcia i es permeti que els ciutadans i ciutadanes de Catalunya puguin anar a les urnes i decidir què volen pel seu futur, pel país, no?, en el futur. I a més això volem que ho puguin fer tothom, per tant, aquells que votaran que sí que volen ser un estat independent, però també per aquells que no volen ser un estat independent. I per tant, estem treballant en totes les eines possibles perquè des de la legalitat, que nosaltres entenem que permet fer aquest referèndum, també des de la legalitat espanyola, però sobretot des de la legalitat catalana, amb aquesta llei de consultes a punt d'aprovar-se de forma definitiva, a nosaltres ens sembla que no s'entendria enlloc del món mundial que un poble que majoritàriament més del 80% de la ciutadania vol votar, vol exercir un dret tan fonamental com és el dret a vot, no pugui votar. Per tant, nosaltres el dia 9 de novembre, insisteixo, farem tot el que calgui més perquè la ciutadania pugui exercir el dret a vot. I Mireia, el cas que està sortint ara de Jordi Pujol, amb tots els diners que tenia Andorra, tot això afecta el catalanisme, afecta en aquest procés sobiranista de cara a l'opinió pública? Bé, jo crec que és una cosa caracteritzat aquest procés sobiranista, i per això som on som, és aquesta transversalitat i sobretot aquest suport des de la base. Diem que és un procés que ha començat des de baix cap a dalt, que fins i tot alguns partits polítics més que altres, perquè alguns som independentistes, diguéssim, de tota la vida, però sí que és veritat que han impulsat que al final hi hagi un govern en aquest país, un president del govern, com és el president Mas, que en cap cas havia parlat mai d'independència i ara no li ha tocat més remei que liderar-ho, i confiem en que ho portarà fins al final. Per tant, com que és un procés tan important, va molt més enllà de qualsevol persona. Ara, això no vol dir que el que està passant amb el president Pujol sigui un cop fort per un país que ha tingut un president durant 23 anys que ha predicat uns valors
que no complia ell mateix, no? I que inclús va atrevir-se a elaborar un codi ètic dins la política, no? Uh-huh. I això costa d'entendre, sobretot per la ciutadania, fa mal a la política. Aquest allunyament que sempre s'ha dit dels polítics, sí, respecte a la ciutadania, això no hi contribueix. Però també hem de tenir molt clar una cosa, un cop demanat que el president Pujol pagui pel que ha fet, sobretot perquè totes les prerrogatives com a president deixi de tenir-les, amb això Esquerra des del minut zero ho han tingut molt clar, és veritat que Jordi Pujol representava una manera de fer absolutament autonomista, aquest home d'estat que anava a Madrid i deia, sí, que els catalans sempre estarem al costat del govern d'Espanya i que sempre pensava que encaixaria Catalunya amb Espanya i tenia molt interès amb tot, uh-huh, això, doncs no pot afectar un procés que no té res a veure amb el que ell sempre havia predicat. Per tant, jo crec que val la pena que deixem endarrere una manera de fer política, aquest país nou que farem deixi enrere aquesta forma de fer política, Pujols, Millets i companyia, fem un país nou en aquest sentit i que sobretot deixem endarrere una pràctica política que és el regionalisme, l'autonomisme, perquè tot això, ja aquesta pantalla ja s'ha acabat fa molt de temps i ara només tenim un objectiu que és ser un estat independent. Doncs Mireia, se'ns ha acabat el temps, moltíssimes gràcies per estar aquí en Contraportada, ens veiem al setembre, i tant, ja amb forces, no? Imagino, amb ganes, sí, sí, perquè com molt bé has dit tu, ens espera una tardor intensa. Esperem, no sé si et veurem també l'11 de setembre, en aquesta B baixa que es i farà. I tant, ja, sí? estem inscrits, tota la secció d'Esquerra Sant Cugat, i amb moltes ganes, i sobretot treballar perquè el 9 de novembre el poble de Catalunya pugui votar. Doncs Mireia, moltíssimes gràcies. Gràcies. Nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui, moltes gràcies i fins la propera.